Bon dia i benvinguts i benvingudes al nostre espai de ràdio escolar, la Brigada BC. Ens acompanya aquest matí Juliano, Joan, Emilio i Alan en el control, Sebastià Gomila, que es parla, i Alejandro Gamboa. Dante, avui parlarem d'un tema polèmic, les vacunes a la Covid. Per parlar-ne, entrevistarem al nostre immunòleg Dante Varela, que treballa al centre d'investigació més punter de Calvià. Com estàs, Dante? Gràcies per acceptar la nostra entrevista. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Bon dia, Dante. Estem encara en època de refredats i pensem en l'influència de la grip. Com estem en l'actualitat amb el Covid? Per què no veiem aquestes notícies tan desagradables o tantes morts? Està molt millor en qüestió de gravetat. Està molt més controlat, és a dir, els pacients amb Covid tenen símptomes molt més lleus a no ser el pacient amb problemes. Durant el primer semestre de 2023 es van registrar 3.760 morts per Covid-19, una disminució del 82% respecte al mateix període del 2022. Aquesta tendència a la baixa ha continuat i la Covid-19 ja no es troba entre les principals causes de mortalitat al país. Actualment passam el Covid parescut a una grip. A vegades hi ha pacients que tenen diarrees. Es parla que el virus muta i que hi ha diferents variants, igual que altres virus. Però, com has dit, els pacients passen la Covid amb símptomes lleus. Per això, la importància de mantenir la distància interpersonal. També es considera possible la transmissió per contacte directe o indirecte amb superfícies contaminades amb aquestes secrecions, a través de les mans que després contacten amb les mucoses o conjuntives. Quin és el motiu que actualment les vacunes es posen únicament a les persones de la tercera edat o amb patologies respiratòries o amb diabetes? Sí, el virus canvia, com has dit, muta. És algo parescut a la grip, on la vacuna s'està actualitzant cada any. Per tant, degut que la majoria de la població es va vacunar i ja té defenses, i que el virus diguéssim que ha evolucionat cap a variants menys agressives. Actualment es recomana la vacunació en grups de risc. La vacuna del Covid. Aquest és el tema del que avui parlarem a la Brigada BC. Per això hem convidat en Dante, el nostre expert al tema del Covid. Hi ha realment necessitat de seguir investigant en el camp de la Covid-19? És a dir, ara que sembla que el virus s'ha tornat menys agressiu, que la majoria de la població ja ha passat la malaltia o s'ha vacunat, per tant, té una certa immunitat, moltes persones es pregunten si encara val la pena invertir recursos i esforços en la recerca. Sí, clar que sí. També es pot passar el Covid muti cap a variants més mortíferes i més contagioses, a més que l'eficàcia de la vacuna disminueix al llarg dels mesos. És per això que el virus es segueix estudiant i actualitzant la vacuna any darrere any. S'ha vist que el contagi disminueix quan la majoria de la població està vacunada. Sabem que el virus de la Covid segueix circulant i encara molts de nosaltres ja tenim defenses. Encara existeix la possibilitat de contagiar-nos. Sense tanmateix, el context ha canviat significativament a comparació amb els primers mesos de la pandèmia. És important mantenir la precaució i estar informats sobre les mesures de prevenció. La salut de tots segueix sent una prioritat. Ens hem de seguir protegint com abans? Sí, tot el que varen aprendre a la pandèmia serveix. El rentat de mans sí o sí de per vida. Si un alumne està malalt, no hauria de venir a classe. Quan fem un exam ens hem de tapar la boca. Saludar amb el puny. Bé, que aquesta mesura en un institut podria ser no tenir èxit. En jocs tancats, cinema, concert, podríem contagiar del virus, per tant no estaria més l'ús de mascaretes. Sentir comú i no oblidar tot el que hem après. Hem après també tenir en compte els diferents tipus de virus que hi ha al món i tenir consciència del perill del Covid o la grip. Els darrers anys s'ha posat de moda un terme conegut com long Covid. Ens podries explicar un poc què vol dir? El terme long Covid són efectes secundaris després d'haver passat el virus i de manera més es manifesta en fatiga, dificultat per concentrar-se i respirar, perdre l'olfacte, ansietat i dificultat per dormir. Aquestes es poden veure setmanes o inclús mesos després de ser infectat. No són crònics, però podran tardar mesos en desaparèixer per complet. Alguns dels símptomes són mals musculars, les articulacions, cansament general i vertigen. Quant de temps dura aquests símptomes del long Covid? No es sap, és així.
Hi ha molt per investigar encara. Diguéssim que sabem quan comencen aquests símptoms, fins 2 o 3 mesos després d'haver passat l'infecció, però no sabem quan se'n van. També s'ha vist que oscil·len en el temps i van i venen. Gràcies, Dante, per tota aquesta informació i per ensenyar-nos una mica més des del nostre espai, la Brigada BC. Intentar informar sobre les vacunes del Covid i de la seva funció. Ens acomiadem en Sebastià, en Àlex, n'Alan, en Dante, en Joan, en Emilio, en Giuliano i en Alejandro. Fins a la propera entrevista. Moltes gràcies per escoltar-nos.